Aquestes jornades que hem fet avui a Barcelona Activa, de solucions innovadores pel sector retail, són molt importants perquè donen a conèixer que la comunicació digital no només engloba el món d'internet, sinó que el digital és molt gran i engloba el món online, que és el món d'internet, però també el mitjà exterior. I d'aquí hem parlat una mica del digital signage, del digital out of home i també de les opcions que interpreta el màrqueting mòbil. Què ha suposat per nosaltres tenir una botiga online? Doncs millorar molt i créixer, fer uns creixements bastant importants i un nou model de negoci. Vull dir, realment, tenint la ferreteria domèstica petita, industrial que teníem, hem passat doncs, al comerç electrònic que ens està donant doncs, uns grans resultats des de fa uns 3-4 anys. Vull dir, estem molt, molt contents, estem treballant, estem invertint en el comerç electrònic perquè creiem que és el futur i perquè realment ens apassiona el món de la ferreteria i el món del comerç electrònic. Bé, Barcelona Activa és un dels punts nodàlgics molt importants, ja no tan sols de la ciutat de Barcelona, sinó de Catalunya sencera, perquè d'aquí estan sortint grans empreses amb productes molt innovadors que estan portant la innovació com a bandera i que han sortit d'aquí, que ara els trobem fins i tot a Estats Units i gent que té una gran empresa però que va començar amb un petit box aquí a Barcelona Activa. Aquí l'emprenedor pot trobar un lloc on fer-se gran, on fer gran el seu projecte i la seva empresa, pot trobar jornades de coneixement, de formació. I després, jo crec que el més important del fet d'estar a Barcelona Activa i de participar a les jornades de Barcelona Activa és la possibilitat que et permet d'estar en contacte amb molts experts i gent que està en continua busca de recerca d'informació i de nous coneixements, en part tota aquesta part de les noves tecnologies. A Barcelona Activa estic molt content i orgullós i és un honor per mi doncs, haver vingut a fer una ponència aquí al Barcelona Activa. Crec que és molt important per la ciutat, pel país, que hi hagin aquest tipus d'accions de cara doncs, a persones emprenedores, a petites empreses, empresaris amb ansietat de poder fer un petit pas i que ens ajudin a tots a anar millorant i anar treballant. Jo crec que és el millor que pot passar a Barcelona i a Catalunya en general. Vaca, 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 vaca.